Avui a la ciutat de Ripollet iniciem un cribatge comunitari basat en la geolocalització dels casos que ens orienten a un barri més afectat, amb el qual hem agafat edificis i farem un cribatge de PCRs a tots els convivents en aquests edificis, reforçat per un espai sanitari mòbil en el que farem durant 3 dies la recollida de PCRs a pacients asimptomàtics, amb la idea de trobar els portadors asimptomàtics i poder tallar la cadena de transmissió. Recordar que aquests pacients que tinguin símptomes han de trucar al seu centre d'atenció primària o al 061. També aquells pacients que estiguin a casa perquè han sigut contactes d'algun positiu, s'han de mantenir a casa fent aquest